Som a la plaça de Cort, a l'epicentre de la vida de la nostra ciutat, un 31 de desembre més per alçar l'estendard i amb ell recordar qui som com a poble, defensar les nostres senyes d'identitat i plantejar els nostres anhels i reivindicacions. La primera de totes, alcem l'estendard per una ciutat lliure de violències masclistes, on les dones hi puguin viure sense por de ser assetjades, atacades, violades o assassinades. Seguidament, alcem l'estendard per donar escampavia i fer fora de la nostra societat els radicalismes reaccionaris que capolen els principis pels quals lluitam des de fa 40 anys i construïm futur des del nostre present. Després de tant d'esforços en aquesta democràcia, estic segur que ningú vol tornar 40 anys enrere. I per acabar, alcem l'estendard a favor de la llibertat de premsa i a favor de la llibertat d'expressió per a una ciutat on la gent pugui dir el que pensa, en rigor i en respecte. Per Palma i en Palma el nostre compromís. Som una ciutat oberta i cosmopolita. Som una ciutat d'acollida i acollidora, apostant per les igualtats, pels drets inalienables de les persones, per les llibertats individuals i col·lectives, per la convivència en pau i tranquil·litat, per la llibertat d'expressió i pel dret a estar ben informat. Tot plegat des del respecte a la pluralitat i a la diversitat, però fent amb els nostres principis i manera de ser. Tot just, fa un moment, hem recordat La Colcada, el poema de Pere Alcántara Peña que ens situa a l'origen del que som ara com a poble i societat. En aquell final d'any de 1229, quan Jaume I traspassà la murada i conquerí la ciutat musulmana. Un mesos abans, el rei Jaume havia desembarcat amb les seves hosts a Santa Ponça i de camí cap a Palma. En haver passat les muntanyes de Portapí, descobrí la vila més preciosa que mai havia vist. Aquell passat és ara el nostre present. Totes i tots seguim fent feina perquè Palma continuï sent la ciutat més preciosa i estimada del món. Nosaltres ara tenim la responsabilitat de posar els fonaments i d'empènyer les iniciatives que seran el present de futures generacions, com en el seu moment ho feren l'enginyer Eusebi Estada. Amb el desplegament a començaments del segle XX, la ciutat va de fora de les murades i el desenvolupament d'infraestructures tan importants com el ferrocarril. L'arquitecte Gabriel Ben Nasser, amb el disseny de nombrosos edificis emblemàtics de la ciutat, com el Cineborn, el Coliseu Balear, l'Escorxador, el Pont en Tren, que li atorgaven a la ciutat un caire majestuós, elegant i refinat. I com no podia ser d'una altra manera, el nostre batlle republicà estimat Emili Darder, assassinat pels colpistes el 1937, impulsar infraestructures que afavorissin la higiene, l'educació i els serveis socials, el benestar de les persones, la seva salut i la formació. Ells i molts d'altres ens han fet hereus d'un present enriquit per la seva acció, d'un disseny de ciutat i de les seves infraestructures. L'esdevenir d'una ciutat depèn en bona mesura de la voluntat de les persones, del compromís a la construcció d'una ciutat moderna, europea i especialment amb valors.